sí, l'acabo de descobrir. És una última lectura, s'acaba de publicar i és el Tractat de l'amor heroic i m'ha subjugat. L'he trobat deliciós perquè és, podria haver estat escrit ahir. No? La delicadesa amb què escriu els mals d'amor, en què els veu com a símptomes potser d'una malaltia, la forma entre mèdico, poètico, científica, que al·ludeix a les emocions, m'ha encantat. Per mi és un clàssic molt, diguem-ne, que no passarà de moda i que ens demostra que el cervell reptilià continua manant en la nostra vida, de manera que les passions són bàsicament les mateixes i provoquen els mateixos problemes, i l'espècie humana, en aquest sentit, ha evolucionat ben poc.